la Caputxeta Vermella, que se va anar al parc aquàtic d'Aiguaporc a passar un dia calorós d'estiu. L'atracció principal d'aquell parc eren els tobogans. Un d'ells era molt gran amb corbes. Un altre era mitjà i s'havia de baixar amb un flotador en forma de dònut gegant. El tercer era més petit i era un tub amb llums de colors. Quan la Caputxeta va tenir posat el seu banyador vermell, va caminar per triar el seu primer tobogan. Va triar el gran amb corbes. El que no sabia és que hi havia un ogre verd horrorós i pudent. A aquest ogre no li agradaven gens els parcs aquàtics i per això tenia una tauleta que li serviria per hackejar el sistema de seguretat dels tobogans. Quan la Caputxeta va pujar al primer tobogan, l'ogre pudent va agafar la tauleta i va cridar: Clip per aquí, clip per allà i ningú es mullarà. De cop i volta va deixar passar l'aigua per tobogan. Ningú podria baixar per allà. Corre, corre! La Caputxeta va anar cap al tobogan mitjà. Va agafar el flotador més gros que trobar i va pujar les escales per poder-s'hi tirar. Però l'ogre tampoc volia que baixés per allà, així que va agafar la seva tauleta i va cridar: Clip per aquí, clip per allà i ningú es mullarà. I de cop i volta van sortir unes punxes terribles que van desinflar tots els flotadors. Tampoc va poder baixar. Finalment va anar cap al tobogan petit tancat amb llums. Mentre corria cap allà, va sentir a l'ogre rondinar. En la por que ens fa els tobogans a mi. La Caputxeta Vermella va decidir agafar la mà de l'ogre, convidar-lo a baixar amb ella. Es van asseure junts i van cridar: Clip per aquí, clip per allà i tothom es mullarà. I van baixar a tota velocitat. L'ogre va sortir de l'aigua contentíssim i volia repetir la baixada de tant que li havia agradat. A partir d'aquell dia no
es va tornar a hackejar cap més parc aquàtic.